Ara en ple segle XXI recordo quan somiàvem junts, fèiem un salt al futur, imaginàvem sense embuts un planeta lliure i sense enganys. Els cotxes quasi tots volaven, les ciutats al cel flotaven i el bé comú predominava i els soldats eren joguets i l'aigua clara, oceans i rius ben nets. No està tot perdut, però cal que estiguem junts. Donem-nos les mans i aprenguem a cultivar junts. Ens agradaria una mica que em marquessis la situació del vídeo i del CNIH a nivell del moment històric i com el govern de Catalunya ha apostat per un nou concepte de participació infantil. El CNIH és una eina al servei del dret a la participació dels infants i dels adolescents en totes aquelles qüestions que els hi competen i que els hi afecten. En aquest sentit, partim d'una llei d'infància molt ambiciosa, d'un pacte per la infància molt consensuat, on s'ha volgut donar a la participació dels infants i dels adolescents un paper essencial a l'hora de construir entre tots el futur d'aquest país. A partir d'aquí, el Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya, el CNIH, ha de suposar un espai que ha de ser una oportunitat per a tots. Ho és com a govern, per tal de poder disposar de les opinions, de les propostes, de la visió del nostre present i sobretot del nostre futur, que són els infants i joves, però també entenc que per ells també és una oportunitat per poder-se implicar encara més i per poder ser coprotagonistes del país que estem construint a l'hora de decidir sobre quines polítiques s'han d'aplicar, quins aspectes s'han de reforçar, etc. Una societat momificada que viu en un son permanent, desconnectada i que ha perdut el seu poder. El poder d'imaginar. I avui doncs inicieu aquesta part final d'aquest procés. Avui esteu aquí les persones, i jo us vull donar l'enhorabona i us vull felicitar perquè sou les persones que us han... I això es diu dignitat. No està tot perdut, però cal que estiguem junts. Era primer una formació per al... Bueno, una formació era preparar-se pel 20 de novembre i llavors poder fer el CNIH, però pràcticament el que hem tret aquest cap de setmana és què és el CNIH, quines funcions té, bueno, tot això. De què serveix i l'assemblea final amb els pares per explicar-los tot. Per escoltar aquella idea esbojarrada que un bon dia et va inspirar, són els teus somnis i no pots... Jo crec que tindríem que els petits també tenim dret a decidir i que el Consell d'Infants Nacional de Catalunya d'Infants i Adolescents que ens ajudarà a també que puguem decidir els nens tant com els adults. A mi m'agrada participar en totes les coses que puc perquè m'agrada molt la política i tot això, però va començar tot això amb una pel·lícula que es diu Cadena de Favores, que consta que una persona ajuda a 3 persones més. I aquestes 3 persones ajuden a 3 persones més individualment. Coses com què és la participació, que molta gent diu aquesta paraula és molt fàcil, no? No és fàcil perquè totes les paraules tenen una definició, però una definició depèn de l'enfocament, no? I d'aquesta manera hi ha molts enfocaments i vam estar allà, o sigui, això de veritat m'ha fet pensar molt de que els adolescents i infants tenim molt més pes del que pensen els adults. Sí, sents una satisfacció en la manera de que penses que has guanyat com a persona, l'altra persona ha guanyat a si mateixa i ajudes a les persones a veure que participant i ajudant a la gent no perds res, al revés, guanyes més i que ho fem tots. Seriament, fins que algun dia
molt jutjar, suposo, doncs que tothom es podrà ajudar a tothom, encara que hi falta molt i que sempre hi quedarà algú que no farà, però l'esperança és l'últim que no es té que perdre. Hem fet el retrat robot i que hem explicat que era una persona que era com solidària, creativa, observadora. Ha sigut una manera de poder ser conscients del que un ésser humà actiu pot fer. Aquest és el nostre robot. Té totes les qualitats necessàries per ser un bon ciutadà de la ciutat. Té intel·ligència, sap ajudar. Perquè va ser molt divertit fer el robot i vaig aprendre que amb tots els robots que vam fer coincidíem amb algunes coses. Avui farem l'activitat 2. El paper posava que parlaríem del decret. Jo sempre que treballo amb infants, amb nois i noies, penso que el que ens aporten ells a nosaltres és molt més del que nosaltres podem aportar a ells i que un cop més conviure amb ells aquests 2 dies m'ha demostrat i m'ha confirmat això que penso d'ells, no? Tenen un potencial, una capacitat d'il·lusió, d'entusiasme, de creure en els projectes i en els somnis que és contagiosa i que és màgica, no? I aquests 2 dies nens i nenes de diferents edats que no es coneixien però que estan compartint un mateix projecte i un mateix repte que els engresca i ens engresca a nosaltres a continuar creient que veritablement podem fer realitat, no? Aquest tema del dret a la participació. I per tant tenim una responsabilitat molt gran envers ells perquè estem facilitant tots els medis perquè això sigui possible. I ells són exigents i nosaltres els devem aquesta resposta. Ara sabríem recordar una mica. Soc vicepresident i substitueixo el president quan hi falta i assisteixo a la presidència pública. Molt bé, que represento. Molt bé, que ho llegeixis, molt bé. El secretariat, que en tenim molta sort de ningú molt madur, que té molt clar a què ha vingut. És molt divers, però van sortir les diferents individualitats mica en mica i no hem de forçar res, i això és una sort, o sigui, és sort. Des del primer moment s'ha creat com un ambient molt cohesionat i de molt companyerisme i de respecte, no? Estem gratament sorpreses. No només dels continguts i del que està sortint, sinó del que s'està vivint, no? Dels somriures, de la relació entre ells, de la confiança que estan agafant i de com ens ha autoritzat també a nosaltres amb tot el que els estem proposant. Sí, no? Clar, som capaços d'imaginar la complexitat i això és molt difícil i d'intentar lligar qüestions que són molt organitzatives i molt de criteri de base i de sentit que ells mateixos, vull dir, estan donant molt pocs inputs i en canvi ells estan plantejant moltes coses. Per tant, penso que s'estan visualitzant molt el que serà i això és important. Ara comença l'assemblea. La Xènia i la es respectin els drets dels infants. També estem aquí per poder dir la nostra opinió i intercanviar-la amb els infants i adolescents de Catalunya i per proposar temes relacionats sobre la infància i l'adolescència i sobre la participació infantil. I això és el que pensem sobre les 3 funcions que ens han tocat. Després també hi ha el B, que és sobre que tothom que vulgui pot participar al Consell d'Infants de Catalunya. No? I que nosaltres els esperem de mans obertes.
per últim, els vocals. Nosaltres som els vocals. Som tots els membres de l'assemblea. Estem formats per un màxim de 100 persones. Aquells 100 vocals han de representar la diversitat. Els vocals durem 2 anys i dels 100 vocals, 10 són de la comissió permanent. Doncs jo crec que aquesta trobada entre consellers i conselleres de diferents municipis ha servit més del que pensàvem. Com a dinamitzadores sí que creiem que els tempos d'organització potser anaven justos perquè molts consellers acaben de començar i ens ha sorprès. Realment els nens es mereixien això des de fa temps, el Consell i el projecte en el que creiem s'ho mereixia, però el resultat ha estat fantàstic. Ha funcionat de manera amb molta intensitat en el que és la feina. També la part de lleure que hem organitzat ha donat els resultats que volíem, que entre ells fessin intercanvi, que es fessin sobre el projecte i que en els espais de lleure també parlessin sobre el projecte. El CNIH servirà per consolidar, jo crec, els consells d'infants de cada municipi, perquè agafi força, amb rang de llei, amb rang de decret, que dona suport i bé. Són els teus somnis i no poden esperar. El següent pas el fa la vida, veuràs que et dona una sortida. Serà un impuls per caminar i aquí et cal valor per avançar. No t'espantis, aquí et cal confiar. Per la feina que em consta que heu fet aquest cap de setmana. Sé que heu treballat molt. Ara fa un moment els dinamitzadors ens ho deien, que heu fet molta feina, heu pres decisions. Va ser una experiència magnífica. Vaig trobar que les seves aportacions, les seves reflexions eren tan constructives, tan en positiu i que hi havia sobretot moltes ganes de fer feina. Aquest procés també té una virtut, que és que va de baix cap a dalt, des dels consells locals d'infància, que estan creats i que ja treballen en diferents municipis i ciutats del nostre país, i ara es tracta de constituir aquest Consell Nacional. Per tant, vaig tenir l'oportunitat de veure com aquests infants, aquests adolescents, saben molt bé el que tenen entre mans, tenen les idees molt clares i volen que se'ls escolti. I el govern té aquesta responsabilitat d'escoltar-los i de fer-los partíceps. També una responsabilitat compartida amb molts altres agents de vetllar pel seu benestar present i futur. Per tant, ens serà de molta utilitat conèixer de primera mà les seves aportacions. Però el que jo em vaig emportar, i les persones que m'acompanyàvem ens vam emportar de la trobada que es va fer a Cabrera, va ser la de copsar que hi ha una infància, que hi ha una adolescència, hi ha uns infants i uns joves que tenen moltes ganes de participar, que estan compromesos amb el país, amb les seves polítiques i que volen ser escoltats. I em quedo amb una frase que va dir un d'ells, que moltes vegades els més joves diuen coses més sensates que els grans, i és veritat, i hem d'escoltar-los i hem de fer possible que aquest dret a la participació es pugui plasmar i sigui plenament efectiu. Perquè jo crec que nosaltres tenim uns altres ulls que els adults, que podem notar més coses de les nostres ciutats i pobles. Ens dona l'oportunitat de conèixer gent nova i tindre una bona participació i representarem tot el poble català i així a l'hora de fer coses importants ja tindrem un bon paper i jo trobo que serà molt xulo. Poder
fer un món millor i poder opinar sobre coses que abans no tenia oportunitat de fer, com per exemple, en algun cas, per exemple, de les escoles, doncs poder opinar sobre aquest tema. I la sensació que he tingut aquests dies de poder dinamitzar i poder fer coses ha sigut una sensació molt especial, molt intensa, que m'ha fet pensar en que no només jo, sinó que molts nens pensen igual que jo. Vull dir, i a vegades diferent, però que aquella sensació de poder parlar, de poder explicar, de poder fins i tot assenyalar els companys per donar-li el torn de paraula, m'ho vaig passar molt bé. Parla de les feines que esteu fent. Tenim necessitat de ser escoltats i també tenim necessitats, encara que no puguem votar ni tinguem la majoria d'edat, tenim els suficients criteris per presentar propostes per millorar la nostra ciutat o coses que solament nosaltres ens en puguem adonar i els adults no. M'aporta dir coses que a mi em preocupen i poder parlar sobre aquestes coses i donar-los molta importància. I que algú important ens pugui escoltar. Aquí podem opinar tot el que vulguem, decidir nosaltres i ens ho passem molt bé. I el que es té que fer és aprofitar-ho. Mira, millorarem Catalunya des d'un punt de vista dels adolescents i els nens i podrem aconseguir moltes coses que fins ara no podíem. Jo vull ser president del CENIAC. Sí? Sí. Primer de tot maduresa, perquè és una cosa que no hem fet mai, estar davant de polítics que ens escoltaran. A nivell territorial sí que ho hem estat fent aquests anys, però a nivell de la Generalitat, del país, és una cosa que és el primer any que es fa. Llavors som pioners en aquest sentit. I a veure com passa, perquè tots estem una mica nerviosos per a veure com sortirà. I això es diu dignitat. No està tot perdut, però cal que estiguem junts. Donem-nos les mans i aprenguem a cultivar junts un nou demà. Potser el primer pot ser frenar i prendre un temps per escoltar aquella idea esbojarrada que un bon dia et va inspirar. Són els teus somnis i no poden esperar. El següent pas el fa la vida, veuràs que et dona una sortida. Serà un impuls per caminar i aquí et cal valor per avançar. No t'espantis, aquí et cal confiar.